Lladró construeix tot un complex d'un món molt coherent i un univers quasi idealitzat, que ens transporta a un passat mític, a un passat inexistent, però que en el fons tots desitgem. No hi ha crítica, és absent la crítica en Lladró, és absent qualsevol aspecte aparentment negatiu, no? Tot és fantàstic i meravellós, no? La visió que Lladró dona de la societat valenciana també, com la resta del conjunt, és una visió completament idealitzada. Ells tenen un origen molt clar i molt identificat en la pròpia Horta de València, un origen també molt com a llauradors, que sempre reclamen o que sempre fan propi. El que fan és projectar aquesta imatge que construeix la pintura valenciana del segle XIX i principis del XX i la fan més internacional. Jo crec que el gran èxit de Lladró és aunar una tradició històrica ja molt consolidada que prové de la pròpia porcellana i convertir-la o d'alguna manera democratitzar-la i transportar aquest art, artesania d'alguna manera, convertir-la en un objecte de caràcter industrial. Lladró se vincula al món del kitsch, al món de l'estètica kitsch. Ha hagut una revisió de la pròpia estètica kitsch que se reivindica com a un estil artístic propi i necessari també. L'objectiu final sí que és una classe mitjana, que és la gran consumidora de Lladró, sobretot, però el que sí que fa Lladró és projectar molt bé una imatge d'art d'elit o d'art elitista, però a la vegada d'accés a una gran massa de població. No perdre mai la identificació artística, a pesar de ser un objecte industrial. I això és un poc el gran joc, no? I és el que li permet col·locar-se en uns sectors de mercat més amplis. Hi ha hagut un moment d'incertesa, són temps d'incertesa, són temps en els que sembla que aquest discurs de certeses ideals, de que tot és perfecte i aquest món fantàstic de Lladró se derrumba perquè el món sembla derrumbar-se, el món tradicional o aquestes idees en les que Lladró basava la seva porcellana semblen derrumbar-se en aquest moment, però d'alguna manera ha buscat nous mercats i ha buscat noves estratègies que li estan permetent situar-se probablement ja no tant en el món pròpiament occidental, sinó més enllà.